En aquest sentit, són sessions de pràctiques, de seminaris i de laboratori que realitzem normalment els dimarts per la tarda, encara que també poden ser un altre dia, i són sessions d'una hora a una hora i mitja. Començarem per Ciències del món contemporani. Ciències del món contemporani farem 4 seminaris, 3 d'ells en el primer trimestre. I què treballarem en aquests 3 seminaris? Doncs treballem sobretot el treball de recerca. El treball de recerca és una activitat importantíssima a batxillerat, representa el 10% de la nota de l'expedient acadèmic. Per tant, a principis de primer de batxillerat ja comencem a treballar el treball de recerca, especialment en aquest seminari treballem el mètode científic aplicat a les ciències naturals, a les ciències socials i a altres camps d'investigació. Són activitats molt pràctiques, mirem treballs de recerca d'altres anys, busquem informació i d'aquesta manera ja anem preparant cara a la tria del tema de treball de recerca. Una altra sessió al final de segon trimestre la dediquem a les aplicacions informàtiques per treballar sobretot l'entrevista i les enquestes, que són activitats que normalment introdueixen en els treballs de recerca. En aquesta sessió doncs, el que farem és treballar com treure les dades de les enquestes i de les entrevistes i com analitzar les dades. Per últim, a nivell de les matèries de modalitat de ciències, és a dir, biologia, química i física, treballem també seminaris i laboratoris, activitats de laboratori, per tant, activitats pràctiques, en grups reduïts de 12 a 16 persones. De cadascuna d'aquestes assignatures, física, química i biologia, realitzem al voltant de 5 a 6 sessions. Per tant, també a primer i a segon de batxillerat. D'aquesta forma, els alumnes al llarg del curs tenen al voltant de 15 sessions de laboratori si fan les 3 assignatures que hem dit. Molt bé, doncs espero que aquesta informació us hagi estat de profit i moltes gràcies per la vostra atenció.